Bon dia, senyories. Comparec a petició pròpia per a informar del nou model residencial d'infància i adolescència en situació de protecció en la nostra comunitat. He d'avançar-los que aquest nou model residencial ha sigut rebut amb satisfacció per les entitats firmants del Pacte per la Infància, Creu Roja, Càritas, UNICEF i Save the Children. Permetam que, abans d'entrar a explicar les concrecions del pla, deixem clars alguns conceptes. Quan parlem d'infància i adolescència, quan parlem de persones menors d'edat, ens enfrontem a diverses carències i a diverses problemàtiques. La primera és la invisibilitat de la infància. Els xiquets i xiquetes no voten i, per tant, tenen molt difícil expressar les seues opinions, malgrat que el sistema legal els atorga el dret a ser escoltats. El segon és la indefensió en els que es troben els xiquets quan no són adequadament protegits i la impossibilitat de reclamar els seus drets. El tercer és la vulnerabilitat. Estem davant d'un col·lectiu extremadament vulnerable per aquestes qüestions que jo els he comentat. I, a més, ens trobem amb un altre problema. Les societats occidentals tenen dos grans tabús. Uno, la mort. Vivim d'esquenes a la mort. No ens agrada la mort. No ens agrada el final de la vida. No ens agrada el patiment que comporta. El segon gran tabú de les societats occidentals és negar el maltracte als xiquets i xiquetes. No ens agrada saber que en la nostra societat passen aquestes coses. No ens agrada saber que en la nostra societat n'hi ha xiquets i xiquetes que no estan adequadament protegits. I aquest és un marc conceptual que tenim que tindre en el cap abans d'afrontar qualsevol debat sobre els xiquets i xiquetes i adolescents en la nostra comunitat. I un altre concepte que m'agradaria que els quedara clar després d'aquesta compareixença. Anem a parlar dels xiquets i xiquetes en situació de desprotecció a la nostra comunitat. 3.805 personetes que són els nostres fills, que són els seus fills. El que ens vam trobar quan aplegàrem al govern en juliol del 2015 va ser un caos organitzatiu en el sistema de protecció de menors, un sistema privatitzat, desmantellat, sense coordinació, sense directrius, sense ordre ni concert. Per a que es facin una idea, entre 2012 i 2015, en els 80 centres de menors d'esta comunitat de protecció, només es va efectuar 6 inspeccions per part de la Conselleria de Benestar Social. 6! Per tant, tenim un sistema fràgil, a la deriva, un sistema que no ha protegit adequadament els nostres xiquets i xiquetes. D'aquests xiquets i xiquetes, 1.157 viuen en centres i la resta viuen en famílies d'acollida. Des de 1997, la Llei de Serveis Socials mai s'ha complit per part dels governs antics aquesta llei en quant a la ràtio d'inspectors en serveis socials. Aquesta llei diu que per cada 250.000 habitants ha d'haver un inspector. Mai s'ha complit. Quan aplegàrem en juliol del 2015 al govern hi havia 7 inspectors. Això dona una ràtio d'un inspector per cada 225 centres. Per a que es facin una idea, la ràtio en sanitat i en educació és de 1 a 13 i 1 a 15. És a dir, una persona inspecciona 13 centres o 15 centres en educació i sanitat. En serveis socials es trobaven una persona que havia d'inspeccionar 225 centres. Traguen els comptes, no els eixiran. En 2016 ja ampliarem a 9 els inspectors. En les pròximes setmanes ampliarem a 20 el servei d'inspecció, complint per fi, 20 anys després, la llei de serveis socials que vostès impulsaren. Tenim 10 centres públics, 14 mixtos i 55 privats. Deixem dir-los, senyoria, que em sembla una barbaritat.
el sistema de protección de menores habría de ser íntegramente público. ¿Por qué? Porque hay un otro concepto que se les ha olvidado, que es el interés superior del menor. ¿Y el interés superior del menor cómo se materializa? El interés superior del menor lo que significa es que cualquier interés que estiga en colisión amb el dret de un chiquet o chiqueta es supedita al dret del chiquet o chiqueta. Y un sistema privatizado no garantiza la supeditación de los derechos legítimos, intereses legítimos de las direcciones de las entidades, de los trabajadores y trabajadoras de las entidades a defensar el seu lloc de treball, de cualquier interés legítimo que ha de supeditarse a los derechos de chiquets y chiquetes. Un sistema privatizado, señorías, no garantiza la supeditación de los otros intereses a los intereses de los chiquets. Ens vam trobar amb pressupost insuficient i ens vam trobar el caos en les persones extutelades que als 18 anys s'exposava de patetes en el carrer sense cap resposta. Vostès s'imaginen una persona en 18 anys que no ha acabat els seus estudis, que no té faena, que ha segut els nostres fills i filles en el carrer sense acompanyament? Pues eso es lo que nos van a trobar. ¿Y por qué ha resistido eso? Pues ha resistido gracias a los milers de familias acollidores y educadores que tienen a nuestros chiquets acollits, y ha sobreviscut gracias a los milers de profesionales, educadores sociales y otros perfiles profesionales que han sostingut el sistema desde la seva voluntariedad y voluntarisme moltes voltes. Pero no porque ni haguera una política amb orientació, amb directrius, coordinada y eficaz en el tema de menors. Això es el que ens trobarem. Començarem a fer un diagnòstic de la situació i ens donarem compte de que la situació era molt més greu de lo que podíem imaginar. I sí, miren, ahí tinc que fer-los una concessió. Si de algo van pecar en la conselleria a l'inici del mandat, va ser pensar que per lo menos quan arribàvem a una conselleria on dependència estava desfeta, la discapacitat desatesa, persones majors sense suficient places i en un sistema d'accessibilitat il·legal. Quan tot estava desfet, pensaven que almenys el tema dels xiquets i xiquetes no estaria tan mal. Efectivament, ahir me vaig enganyar, per si vostès volen que facin autocrítica. Ahir me vaig enganyar. Però en veure el diagnòstic, en els primers mesos de govern, el 4 d'agost de 2016 se crea la Direcció General d'Infància i Adolescència, que probablement s'havia d'haver creat des del minut zero, però també necessitàvem posar ordre en tot el sistema de centres que vostès tenien i es va primar una Direcció General de Planificació, Coordinació i Organització. Però el 4 d'agost se crea la Direcció General d'Infància i Adolescència per a que es dediqui única i exclusivament a arreglar el desastre que vostès havien fet en menors, amb els nostres fills i filles. Ens trobem amb una dotació pressupostària avui, a 2017, gestió del Botànic, de 119,41 milions d'euros, un 10,38% més respecte de 2016 i en el 2016 un increment del 8,96%. És a dir, en dos anys este govern ha augmentat el pressupost per a xiquets i xiquetes un 20%. Gestió de dos anys. Gestió de dos anys. Gestió de dos anys, 20% més en el pressupost. Ja veig que avui estan tenientes vostès, no patisquen. L'acció prioritària en l'àmbit de la protecció ha tingut tres potes. Inspecció, treballar per la desinstitucionalització dels xiquets, garantir la qualitat del servei residencial. Aquestes han sigut les tres potes que s'han treballat des de l'àmbit de protecció. En quant a inspecció, increment de l'equip d'inspectors fins a 20, complint la ràtio que estableix la llei. Esta petició que es va fer en febrer ja està informada favorablement per pressupost i en les pròximes setmanes s'incorporaran, quan Funció Pública autoritza les places, i 10 persones i per primera volta en 20 anys, per primera volta en 20 anys complirem la llei. Sistematització de les inspeccions amb una nova instrucció que té en compte l'opinió dels xiquets i xiquetes i que tindrà en compte entrevistes personalitzades. Quina és la idea? No pot ser que estiguem exigint als xiquets i xiquetes que s'adapten al sistema.
Cada persona es única, es irrepetible, también es chiquet y chiquetes, y por tanto es el sistema al que se ha de adaptar a cada chiquet y chiqueta. Reforzamiento de las visitas inspectores. Las direcciones territoriales complementarán la labor de inspección y visitarán todos los centros de la seva provincia, semestralmente y trimestralmente en el caso de centros amb chiquets o chiquetes en problemas de conducta. La intensificación de la tasca inspectora que s'ha dut a terme en els darrers anys. Front a 6 inspeccions dels 3 anys últims del seu govern, 16 en portem ja en 2 anys. 6 en 3 anys, 16 en 2 anys. Gestió. Primera pota, desinstitucionalitzar. En la nostra filosofia entenem que els xiquets han d'estar en família. És l'organització natural que tenim els humans d'organitzar la nostra societat. Cap xiquet sense família. I això va ser dels primers objectius que ens marcàrem en l'àmbit de la protecció de xiquets i xiquetes. I miren, llançarem a finals d'any, 16, la campanya Millor en Família, Acollir és Créixer. En un any d'abril de 2016 a abril del 2017, ha baixat un 21% els xiquets i xiquetes de 0 a 6 anys institucionalitzats en un centre. L'1 de gener de 2016, gestió, senyories, gestió, l'1 de gener de 2016, el primer dia que podíem, perquè es recorda que el pressupost del 2015 era pressupost del Partit Popular, l'1 de gener de 2016 entra en vigor la normativa per la qual les famílies extenses que tenen xiquets en acollida, xiquets tutelats per la Generalitat, els nostres xiquets, els seus xiquets, cobraven 135 euros al mes. L'1 de gener de 2016 començaren a cobrar 360 euros al mes per xiquet. Les famílies educadores que tenen acollides els nostres xiquets, els seus xiquets, cobraven 270 euros. L'1 de gener de 2016 començaren a cobrar 360 euros. I a les famílies d'urgent diagnòstic se'ls va dignificar també la quantia mensual i no els minorem la quantia com feien vostès. A les famílies d'urgent diagnòstic, que són aquelles famílies on un xiquet arriba a la una del matí i tenen que agarrar-lo, quan governava l'antic govern, al segon xiquet se li minorava un 14% la quantia i al tercer xiquet un 30% la quantia. Senyories, estiguen tranquils, amb el govern del Botànic ja no se minoren les quanties a les famílies d'urgent diagnòstic i cobren el mateix per cada xiquet que tenen. Passa a ser un dret subjectiu del xiquet, aquesta assignació, no una subvenció, com ocorria amb el Partit Popular, perquè quina era la perversa conseqüència que fora considerat una subvenció? Que quan s'acabava el pressupost, s'acabaven les ajudes a les famílies. I quan s'acabava el pressupost, fora en juny, en juliol o en setembre, les famílies acollidores ja no cobraven. Això ara ja no passa. Gestió del Botànic. Això ara ja no passa. I a més és un crèdit ampliable. Si la partida pressupostària és insuficient, s'amplia, senyories. A finals de maig del 2017, a final d'este mes, en la província de Castelló no hi haurà cap xiquet de 0 a 6 anys en cap centre, sinó que estaran tots en família. Haurem aconseguit la primera província que no tindrà cap xiquet de 0 a 6 anys institucionalitzat. I des de març de 2016, cap bebè en la província de Castelló ha passat per un centre. Cap xiquet de 0 a 3 anys ha passat per un centre. Els extutelats, amb el govern de Botànic, gestió, se'ls eximix de les taxes universitàries per a que puguin cursar estudis superiors, tenen prioritat en la contractació pública, en les clàusules socials que hem introduït en la contractació pública, tenen automàticament ajuda al lloguer, tindran, si vostès aproven la renda valenciana d'inclusió amb el projecte que presenta el govern, dret a la renda valenciana d'inclusió des dels 18 anys i tindran programes d'emancipació que s'augmenten un 48%. Anem al nou model residencial. Com els deia, senyories, els nostres xiquets
els seus xiquets. 1.157 viuen a centres. Les xifres. El pressupost puja un 26,81%. S'incrementen les ràtios de professionals per a xiquets, passant de 1,05 a 1,70. S'augmenta un 61% la ràtio. Millora els equips d'atenció als xiquets i xiquetes introduint nous perfils, com els mediadors interculturals, molt important aquesta figura per als xiquets i xiquetes que arriben sense acompanyament dels països del nord d'Àfrica, i tècnics d'igualtat de gènere. Els objectius arreplegats en aquest pla que avui els presenta: incrementar la qualitat de l'atenció residencial que permeta una atenció integral, especialitzada i individualitzada. Reducció del número màxim de places, humanitzant els centres, fent-los menys centre i més una llar. Centres de recepció, gràcies, no tindran més de 30 places. Centres de protecció, no tindran més de 24 places. Milloren els equips tècnics i educatius. S'augmenta un 66,86% els tècnics per a promoure un ambient que favorisca la relació social i el desenvolupament integral dels xiquets, xiquetes i adolescents. Serà obligatori les assemblees d'infància en cada centre per a escoltar la veu dels xiquets i xiquetes. Serà obligatori les activitats extraescolars, l'oci educatiu, que ara molts centres no practiquen. És una eina fonamental per a la igualtat d'oportunitats d'uns xiquets i xiquetes que ja tenen una desavantatge de partida. I el revisió i increment dels diners per a una vida independent. Millorem la coordinació i recuperem gestió pública. Es crea una coordinadora de centres depenent del servei de centres de persones de cada direcció territorial. Cada província tindrà un centre coordinadora, una coordinadora de centres. Recuperem centres per a la gestió pública. Abans de 2020, tots els centres de titularitat pública hauran de tindre una direcció pública. S'ha acabat així la privatització del sistema. I s'estableix el pla d'infraestructures. Els eixos centrals que mouen i sustenten el nou model partixen de la desinstitucionalització, la participació i l'oci educatiu, així com l'emancipació i la vida independent. La seguretat, protecció i relació, la diversitat, el respecte als drets, les necessitats bàsiques, estudis i formació, salut i estils de vida saludables, normalització i inclusió. Estructures i programes. Canviem el model de tipologia de centre per un model més inclusiu de tipologia de programes. Això vol dir que tindrem centres residencials i llars d'acollida de 6 a 17 anys, només excepcionalment de menys edat, i només quan el recurs idoni per a aquest xiquet o xiqueta siga un centre, no perquè no se disposi d'altres recursos. Llars de preparació per a l'emancipació i vida independent que aniran dels 16 als 23 anys per a preparar els xiquets i xiquetes des dels 16 anys per a la vida adulta i la vida independent, i llars d'emancipació de 18 a 25 anys. Programes de desenvolupament personal i social general. Programa de primera acollida, urgència diagnòstic. Programa bàsic general. Programa de retorn amb la família biològica, perquè tinc que recordar-los que això també és un dret dels xiquets. Programa de transició. Programa de preparació per a la vida independent. Programa bàsic d'atenció de primera infància. Programes de desenvolupament personal i social especialitzat. Els que els he dit són els generals. Programa especialitzat de transició de programes intensius. Programa especialitzat d'atenció a adolescents amb problemes de conducta. Programa especialitzat en violència filioparental. I programes d'atenció a adolescents embarassades i mares adolescents. Finalment, programa especialitzat d'atenció intensiva a adolescents amb problemes de conducta. Els xiquets i xiquetes amb diversitat funcional i trastorn mental greu tindran una atenció especialitzada conjuntament en sanitat i educació. Recursos residencials en fase de transició. Els centres de recepció de primera acollida es mantindran en una primera fase. Els centres terapèutics passen a ser el que la Llei Orgànica 8/2015 contempla com a centres de protecció específics de menors amb problemes de conducta. Ens adaptem a la llei.
Les llars d'atenció de la primera infància amb necessitats especials s'inclouen només en la mesura que no disposen de famílies acollidores. Els centres o llars d'acollida es faran càrrec de les diferents característiques dels xiquets o xiquetes, ajustant els programes a les seues necessitats. I les llars de preparació per a l'emancipació i vida independent, per a adolescents de 16 a 23 anys, fins ara no s'havien posat mai en marxa, s'inicia com a experiència pilot amb pisos de titularitat i gestió també pública a la província de València i pròximament altres dos a la província d'Alacant. Licitació dels nous contractes 2017-2018. El Consell ha autoritzat divendres passat la contractació del servei per la posada a disposició de la Vicepresidència i Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives de les places d'atenció residencial per a xiquets i xiquetes dintre d'aquest nou model. Això suposarà l'increment de les plantilles en un 66%, suposarà la creació de 410 nous llocs de treball vinculats al sistema residencial de protecció. I a més suposa una cosa, i és que per primera volta aquest concurs no està trucat. Saben vostès, senyories, com funcionava això abans? Se demanava un centre amb un determinat número de places, en un determinat lloc. Només n'hi havia una entitat que poguera complir això. Ara, este contracte el que fa és demanar que la gent puga posar a disposició les places que tinga. I a més s'aposta per centres menuts. És de veres que això incrementa el pressupost, però també és de veres que s'assembla més a una casa, un pis de 6, de 8 o de 12, que un centre de 24 o de 30. Per tant, anem a models més familiars, que s'assemblen més a la llar, que s'assemblen més al lloc on viuen els nostres fills i filles, perquè, senyories, estem parlant dels nostres fills, dels seus fills. El preu plaça passarà de 57,07 euros a 148,46 euros, plaça dia, en funció del centre, i en altres centres oscil·larà entre 137,27 d'ara als 236,79 euros amb el nou pla. És a dir, s'incrementa el preu plaça dia entre un 27 i un 101%. Les plantilles i perfils professionals. A banda de l'increment, s'implementen noves figures professionals que milloraran la multidisciplinarietat dels equips i milloraran, òbviament, l'atenció als xiquets i xiquetes. Les noves figures, els ho he dit, mediadors interculturals, tècnics d'igualtat i també tècnics d'integració social. El pla d'infraestructures. El diagnòstic que vàrem realitzar durant la primera part de la legislatura es va posar de manifest la necessitat de noves infraestructures i adequació de les existents, moltes d'elles en estat lamentable, per la qual cosa s'està elaborant el pla 2017-2020 que implicarà destinar una important dotació econòmica per a la realització d'obres de reforma i equipament dels centres propis de la Generalitat amb possibilitat d'obrir nous recursos residencials. Òbviament, els diners es consignaren en el pressupost de 2017. Gestió. Inversions previstes. Remodelació del centre dels Estels d'Alacant, està en licitació. Construcció de dos llars de 12 places a Alacant per a la recepció de xiquets i xiquetes de fins a 12 anys. Condicionament de dos pisos al COI com a llar de preparació per a l'emancipació i vida independent de 7 adolescents i joves de 16 a 23 anys. Pisa Petrer, dirigit a xics i xiques entre 16 i 23 anys amb l'objecte de recolzar el seu procés de desinstitucionalització i trànsit a la vida adulta. Condicionament de la casa d'acollida Benacantil d'Alacant, amb 24 places. Obres d'adequació en diversos centres de la província d'Alacant, centre d'acolliment de les Rotes i centres de recepció d'Alacant, Baix Vinalopó, El Teix, Sant Gabriel, Lucentum i Llauradors 1 i 2. Equipament i reformes en els centres de la província de València de Palmeres, Campanar, L'Horto i la Safor. Adequació per fases del centre de la Falla de Bunyol. Construcció d'un nou centre de recepció i equipament en Llíria, amb 30 places. Condicionament i executat de dos pisos a València, 4 places i a Torrent, 6 places. Equipament i reformes en centres de la província de Castelló, Mare de Déu de Lledó, Plana Alta, Sant Sebastià, Baix Maestrat i Plana Baixa. Adequació de dos pisos més a la província de Castelló. Per tant, senyories, i acabe, gestió. Des del minut 1, diagnòstic del desastre. L'1 de gener de 2016, dignificació de l'acolliment familiar entrant en vigor les noves ajudes. 24 d'abril de 2016,
el decret per el qual s'estableix que les ajudes a les famílies d'acollida són un dret subjectiu del menor i no una subvenció i, per tant, no estan subjectes a disponibilitat pressupostària. 4 d'agost de 2016 se crea la Direcció General d'Infància i Adolescència. 24 de novembre de 2016 s'inicia l'expedient del nou model residencial que el divendres passat va autoritzar el Consell. El 27 de gener de 2017 se publica en la web l'inici d'elaboració de la Llei d'Infància i Adolescència. El 3 de març de 2017 s'inicia l'expedient d'auxiliars de control, mediadors interculturals, agents d'igualtat com a contracte de serveis. I visites i reunions, senyories, amb el grup de menors de la Policia Autonòmica, 3 reunions, amb la Fiscalia, 10, de coordinació, 7, en centres, per part de funcionaris, tècnics i caps de serveis, 127, per part del equip directiu de la Conselleria, 41, en total 168 reunions durant aquest temps, en sindicats i centres afectats, 7, i en delegació del govern, 1. Gestió, senyories, gestió del Botànic, frontal al desastre, que ens trobarem. Amb qui? Amb els nostres fills, senyories, amb els seus fills. Moltes gràcies, vicepresidenta. Com vostè vulgui. Gràcies, senyor president. Senyories, vaig a intentar contestar a cadascú de vostès. Moltes gràcies per les intervencions de tots els grups, algunes més que altres. Anem a començar a contestar les qüestions que vostès han plantejat. Començaré pel senyor García. Mire, senyor García, la compareixença d'avui era per explicar el model residencial de protecció. Val? Jo li contesto molt de gust a les qüestions que vostè ha plantejat. I mire, ha posat vostè l'accent en una qüestió que a mi em pareix fonamental, que és la prevenció, efectivament. I això és un gran eix del treball de la Direcció General d'Infància i Adolescència. Per què? El que tenim que evitar és que els xiquets tinguin que entrar en el sistema de protecció. I s'ha de treballar abans. Té vostè tota la raó i en això també s'està treballant, però l'objecte de la compareixença d'avui no era ixe. En qualsevol cas, li diré que per als centres de dia i intervenció s'ha augmentat un 16% el pressupost, que els CEAFIS, que són els que tenen que fer aquesta prevenció, s'ha augmentat un 46% el pressupost, i que sap vostè que els equips socials de base de cada municipi s'han incrementat en un 66%. On ni abans n'hi havia 3 treballadors, ara n'hi ha 6 o 7. Per a què? Per a fer això. Però a veure si se creu vostè que així n'hi ha un canvi de govern que entra a governar l'1 de juliol de 2015 i el 2 de juliol estan tots els xiquets ja en família, ningú xiquet té problemes de desestructuració familiar, etc. És que, mire, el que hem fet nosaltres és en 2 anys, el repàs que hem fet en aquests 2 anys pràcticament sembla impossible d'haver fet, i ho hem fet, sap vostè? I ho hem fet. Hem reorganitzat el model residencial, ja està licitada la nova contractació que preveiem que entraria en vigor el 1 de juliol, però probablement entrarà l'1 de setembre. En qualsevol cas, ahí està, autoritzada ja per el Consell. Hem disminuït la institucionalització de 0 a 6 anys en un 21%. Vostè pensa que entra en vigor la llei del 15, que per cert, en cas estem esperant que el Ministeri doni instruccions a les comunitats autònomes per a homogeneitzar el desenvolupament de la llei del 15 i estem fent-ho nosaltres, com nosaltres creiem que s'ha de fer, perquè el Ministeri encara ni està ni se l'espera, vostè pensa que la llei entra en vigor en el 15 i als 2 mesos ja està la llei complint-se? Però vostè pensa que això és així? Vostè pensa que en un sistema que, com li he dit, que estava raquític, descoordinat, sense instruccions, sense coordinació, en 2 dies s'arregla? Vostè pensa que un estropici de 20 anys s'arregla en 2 anys? Doncs pues no, ni en 2 ni en 4. Lleveu-vos del cap. En 4 tampoc arreglarem tot el mal que ha fet aquesta gent, però haurem avançat molt, això li ho asseguro. Vostè me diu a mi que fem campanyes per a captació de famílies, però si és que li he dit que estem fent-ho, si és que a finals del 2016 llançarem la campanya Acollir es Creixer, vostè sap que n'hi ha més de 57 famílies que s'han incorporat i que ja estan avaluades? Si ho sap, doncs aleshores ja ho sap també. Vostè sap que a finals d'este mes en la província de Castelló no tindrem cap xiquet de 0 a 6 anys en un centre? Vostè ho sap això? Però vostè creu que això se pot fer de la nit al dia? Les famílies se les ha de
han de voler, han de sol·licitar-ho, se les ha de formar, perquè no podem portar un xiquet a qualsevol lloc, se les està formant, i tot això s'està fent, senyor García. Però si jo, en la seva filosofia de fons, estic d'acord, el tema és que estem fent-ho. Estem fent-ho partint de zero, i no de zero, de coses molt pitjors. De coses molt pitjors. I ara anem a la intervenció de la senyora Català. Sincerament, senyora Català, la tenia per més hàbil. Però veu que no. Aprendré a viure en això, no patisca. Mire, vostès, en estos dies, i avui també, vostè així en la trona m'ha acusat a mi de mentir. Ha acusat als funcionaris de mentir. Ens ha acusat de sectaris i de traslladar els xiquets del centre de Segorbe per tindre prejudicis religiosos, ho dic finament, vostès no s'han explicat tan finament. Vostè m'ha acusat de perdre els papers, vostè m'ha acusat de cortines de fum i d'intentar amagar realitats. Miren, tot el que se sap precisament perquè des de la conselleria s'ha fet un exercici de transparència de fer-ho públic. Algunes coses, sincerament, m'hauria agradat dur-les amb un poquet més de discreció. Però és cert que amb vosaltres això no és possible. Tractant-se del tema que es tracta, perquè li vaig a dir, jo esperava de vostès, i vostès tenen el meu telèfon, no com passava abans, abans els telèfons dels consellers i conselleres, dels vicepresidents, dels presidents, eren un enigma, vostès tenen el meu telèfon. Esperava que m'hagueren trucat i que m'hagueren dit, oiga, què està passant? Miren, li diré, dels centres que ha dit, del centre del Carme no ha dit res, el centre del Carme es tanca en novembre. El centre del Carme se tanca en novembre quan n'hi ha un informe molt poc abans. Per cert, se m'oblidava, senyor García, no hi ha cap centre de protecció on n'hi hagin xiquets en mesures judicials d'internament. Li demanen encaridament que no torni a repetir alguna cosa així, perquè és una infàmia. No hi ha cap centre de protecció on n'hi hagin xiquets en mesures d'internament. Que quede clar, per vostè i per tots. Torne a vostè. Emmaús, és cert que els treballadors estan 7 mesos sense cobrar? Això és cert. Això és cert. Però la conselleria està al dia. Emmaús està pagat fins al març del 2017. Març de 2017. Els treballadors porten 7 mesos sense cobrar? Sí. Això és responsabilitat de la conselleria? No. Els treballadors porten 7 mesos sense cobrar perquè aquesta entitat, aquest entramat d'entitats, va fer un forat de 23 milions d'euros en les arques seues que vostès no detectaren. I que aquest govern va detectar quan a l'hora de demanar una subvenció van veure que tenien 5 milions de deutes en la Seguretat Social. Vostè sap que portem un any intentant arreglar aquest tema i que probablement en els pròxims dies tinguem una solució? On estava la seva obligació de vigilar que una entitat que du centres de menors, 8 centres de menors, no fera un forat de 23 milions d'euros? Què feien vostès, senyora Català? Emmaús en aquest moment cobra a través de l'administrador concursal. La Generalitat paga al jutjat. Març 2017. Que els treballadors no cobren no és culpa de la Generalitat, és culpa d'una entitat que va gestionar amb negligència els diners públics i a la que vostès no vigilaven. Miren, i ara anem als altres centres. Vostè diu que jo intentava tapar i que vostè està així perquè jo precisament ho he destapat. Monteolivete. El 19 de setembre de 2016 se produeix la primera reunió entre la Conselleria i la Diputació de València per al projecte de centre de recepció de Llíria, amb una clara intenció, que és tindre un centre de recepció en Llíria i poder reformar Monteolivete. El 13 de setembre de 2016, el secretari autonòmic d'Inclusió es trasllada al centre Monteolivete perquè, alertat per la Direcció General d'Emergències, de Seguretat i Resposta a les Emergències, se li alerta que n'hi ha un altercat entre propis interns del centre on hi ha hagut un abús sexual d'uns interns a una xiqueta interna. D'això, vostès no s'enteren per la premsa. D'això s'enteren perquè jo a tots els grups els ho conto.
Yo li conte lo que pasa en Montolivete a los portavoz parlamentarios, también al seu, al señor Zaplana, y le digo que allò es un polvorín y que nosotros estem treballant per a traslladar ese centre. El 26 de setembre, si ell no l'ha informat a vostè, això ja no ho sé. El 26 de setembre de 2016 jo me reunisc amb el fiscal en cap, la coordinadora de menors, la fiscalia, a la fiscal en cap de l'Audiència de València, la coordinadora de menors y el secretario autonómico de inclusión, la directora general de infancia y adolescencia, en la ciudad de la justicia. Me preguntaba aún, en la ciudad de la justicia. El 29 de noviembre, yo me reunís con el delegado del gobierno para tratar el tema de Montolivete. ¿Vale? ¿Por qué? Porque Montolivete estaba teniendo un problema, y era que venían chiquets no acompañados, menores de edad, desde países del Magreb, que estos chiquets sospitaven que venien induïts per algun tipus d'entramat en els països d'origen i que moltes voltes havien passat per diverses comunitats autònomes hasta plegar a la Comunitat Valenciana, sense que hagueren sigut registrats. I jo això li ho trasllada del delegat del govern per a que parlen les altres delegacions del govern i vegin de posar una solució que cada comunitat autònoma complisca amb el seu deure. Esta reunió la tenim el 29 de novembre, jo la demane el 20 d'octubre de 2016. El 14 de desembre de 2016 ya ni a una reunión de la directora general a UGT, Comisiones, Intersindical Valenciana y CESIF para tratar el tema de Montolivete. El 15 de desembre se reunís la Comisión de Protección y se solicita a las entidades que tienen centres que ens posen més places a disposición para poder licitar per emergencia la ampliación del contracte, como así se va a hacer. 15 de desembre, señora Català. El 16 de gener tenim la primera reunió en l'Eliana amb l'alcalde i tècnics municipals, amb la Direcció General d'Infància i Adolescència i el cap de gabinet de vicepresidència, traslladant-li la necessitat de poder disposar d'un immoble, d'una congregació que gestionaria el centre, traslladant Cabanyal a aquest centre i traslladant Montolivete a Cabanyal. El 16 de febrer de 2017 se visiten els pisos de València i Torrent amb la direcció de l'oficina tècnica. El 17 de febrer, un dia després, se visita Burjassot també amb l'oficina tècnica. El 23 de febrer jo me reunisc amb el director de l'Agència de Seguretat i Resposta a les Emergències per a parlar del tema de Montolivete. En aquesta reunió ja se'ns diu que la ubicació del centre no pot seguir estant. No és un problema de desconxats, senyora Català. El problema de Montolivete no és només el problema d'un desconxat en la paret. Un desconxat en la paret se pot fotografiar, però el problema és que els desconxats que se fan en l'ànima, dels xiquets i xiquetes, i queden per tota la vida, no se poden fotografiar. I la decisió de traslladar Montolivete se produeix en setembre precisament perquè ja n'hi ha conflictes molt, molt violents i que l'entorn no afavorís el desenvolupament integral dels xiquets i xiquetes. És un problema d'ubicació, com així també ens ho fa saber la direcció general, el director de l'Agència de Seguretat i Resposta a les Emergències. El 27 de febrer, 4 dies després d'haver rebut aquesta comunicació, em reunisca amb la directora del centre per a exposar-li tota la qüestió de la que estem parlant. El 27 de febrer jo me reunisc amb Consuelo Benavente, la coordinadora de Fiscalia de Menors, en el meu despatx del K90. El 27 de febrer ja li comunique que anem a tancar Montolivete. El 28 de febrer vaig al centre Montolivete i comunique oficialment a la directora que anem a tancar el centre. El 8 de març se visiten els pisos de la Pobla de Vallbona amb la direcció de l'oficina tècnica. El 22 de març al 15 d'abril, del 22 de març al 15 d'abril, se fan les obres d'acondicionament dels pisos de València i Torrent. El 5 d'abril
La Direcció General d'Infància se reuneix amb els equips tècnics de les fiscalies de les tres províncies. El 6 d'abril jo me reunisc amb l'alcalde de l'Eliana, membres de la corporació, tècnics municipals i veïns per a intentar convèncer als veïns de poder canviar l'ús d'un immoble que necessitàvem per a traslladar Cabanyal. El 5, per a traslladar Cabanyal, per a posar en Cabanyal Monteolivete. ¿Vale? És un tetris, això. Seguisquen. El 5 de maig n'hi ha una reunió del secretari autonòmic, la directora general, amb la mesa de tècnica de la funció pública i CIBE, amb els sindicats, per a consensuar la proposta de trasllat dels treballadors i treballadores, que també ja s'havia de consensuar. I això en un temps de setembre a maig. Haguérem tancat Montolivet abans, sí, si haguérem tingut el centre de l'Eliana, que estava per entrar, que jo vaig visitar també. Val? Jo no he tatxat a l'alcalde d'Insolidària, això ho ha dit vostè. Jo no he tatxat als veïns de l'Eliana d'Insolidaris. Jo vaig dir que els pocs veïns insolidaris de l'Eliana ens han tocat al voltant d'aquest centre, perquè me consta que l'Eliana és un poble absolutament solidari i obert. I Montolivet se traslladarà a finals de juny. Per què no es va traslladar finalment abans? Per lo que li he dit, i n'hi ha una altra qüestió. Al no poder traslladar-lo a Cabanyal, entenguérem que era millor que els xiquets acabaren el seu curs escolar en els centres que estan cursant ara, val? I traslladar-los en acabar el curs. En acabar el curs, els xiquets seran traslladats. Val? Això és la gestió de Montolivete, en tota la cronologia, senyora Català, que vostè m'ha demanat. M'ha dit una altra cosa, i és l'informe de Fiscalia. Mire, l'informe de Fiscalia arriba a la Conselleria en gener de 2017. Gener de 2017, on jo ja m'he reunit amb la fiscal jefe i amb la fiscal de menors, i ja s'ha traçat el full de ruta de que Montolivet se trasllada, perquè el trasllat de Montolivet se porta treballant ja des d'un inici, quan se programa Llíria. Val? I aquest document arriba a la Conselleria en gener del 2017. És un informe del 16. En qualsevol cas, aquest informe el que diu és que el centre en principi no té problemes d'inhabitabilitat, encara que recomana el trasllat. Val? Però aquest document arriba a la Conselleria quan la decisió ja està presa. Vale? I això és que no és que ningú hagi perdut els papers, és que això va ser aixina i arriba en un sobre, no arriba per registre d'entrada, en gener del 17. Cronologia de Montolivete. Els xiquets aniran a pisos que ja estan arreglats, que estan en perfectes condicions ara, vale? Part dels xiquets, i altres aniran a mullar. Pisos que es van arreglar, per cert, en 3 setmanes. Gestió, senyora Català, gestió. Anem a una altra cronologia, que vostès m'han acusat de tapar. Anem a la cronologia de Segorbe, que vostès han dit que tanquem perquè és religiosa. I no hem tancat, hem traslladat els xiquets. De moment, el centre segueix sent un centre i el contracte no s'acaba fins al 30 de juny. Però anem a la cronologia de Segorbe. Senyora Català. Si no conscientes, vas a seguir chupando pollas toda la vida. El 25 de febrer del 2016 entra per registre d'entrada en la Direcció Territorial de Castelló un informe de la EPA de Segorbe que diu literalment les següents coses. El lunes 8 de febrero a las 12 horas en la clase de FOL, trabajando sobre un caso de despido laboral, una de las alumnas comentó que si era motivo de despido que la mujer del jefe se follara sic a otro, por ejemplo a un compañero. A esto se le responde que no es motivo de despido. La pregunta a continuación fue que si esas relaciones fueran entre alumnas y tutores del centro. La respuesta fue que además de motivo de despido era un delito. Este comentario alerta a la profesora y se reúne el equipo docente. Se decide hablar lo antes posible con las dos menores. Ambas pertenecen al centro de la Resurrección de Segorbe, tutelado por las hermanas terciarias capuchinas. Se nos transmite que
Hay un tutor que ha sido despedido por suministrar droga a los menores y por acoso a una de las alumnas. Que una de las dos menores no consintió tener relaciones sexuales con él a pesar del acoso. Que el tutor le dijo a la menor que si no consentía iba a seguir chupando pollas toda la vida. Que el educador mantenía conversaciones con el móvil mediante WhatsApp. Que el educador presentaba a la menor como su novia. Que el educador causante del problema amenaza a la menor diciéndole que si se enteran de esto tomará medidas. Que tras los hechos la menor se lo comunica a una persona adulta y esta se lo comunica a dos tutores. Que a continuación los tutores informan a la directora y el educador es despedido. Detectada la situación decidimos ponerla en conocimiento de la inspección educativa que abre la vía para tratar este caso con la Consejería de Bienestar Social. En este momento nos hemos comunicado con la dirección del Centro de la Resurrección de Segorbe, tutelado por Hermanas Capuchinas, y la respuesta no ha sido de colaboración y resolución ágil del problema. Primer escrit, 25 del 2 del 2007. El 26 del 2, al endemà, la Dirección Territorial obre expediente de investigación. Un expediente informativo para investigar los fets. Al endemà, gestió, señorías, gestió. El 11 de març se informa a la Fiscalía sobre la obertura de este expediente. Com vostès volien veure els papers, així estem. ¿Vale? Informe a la Fiscalía. El 16 de maig se conclou el informe en el que altres coses se diu. Declaració de la víctima. El educador quiso ya quedar con ella sin que la acompañara su novio. La llevó a un sitio en el monte que le había comprado un jersey y le pidió que se lo probara, a pesar de que ella le dijo que no llevaba nada debajo. Cuando quedaban con amigos, él la presentaba como su novia, intentaba besarla y cuando pasaba por su lado le tocaba el culo. Siempre que quedaban, iba fumado y le ofrecía. Tras su despido como educador del centro de acogida, ha pasado varias veces por coche, aunque ella hace caso omiso y se entra en el centro. Preguntada por qué no contó lo sucedido inmediatamente, dice que el educador le dijo: soy abogado, trabajo en tal sitio y si contaba algo que le iba a amargar en el centro de acogida, por lo que le tenía miedo. Declaración del novio de la chiqueta. Ha sido derivado por el centro de acogida el menor al encontrarse muy afectado emocionalmente por la situación de su relación con la menor. El menor le está verbalizando hechos graves relacionados con el antes educador del centro de acogida, Francisco. Que el educador iba a su local, que se hacía rayas y los invitaba a cervezas. Que el educador en WhatsApp le decía que si no quedaba con él iba a chupar muchas pollas. Que le dijo que la directora del centro de acogida los borró. Los WhatsApps. Declaración de un trabajador social del centro. Ante la ausencia de la señora directora, se mantiene entrevista con el trabajador social. El centro de acogida tuvo conocimiento de la situación que le comunicó verbalmente el centro de formación. Comprobaron en el teléfono móvil de la menor la existencia de varios WhatsApps enviados por el educador a la menor, en los que aquel se expresaba en términos cariñosos con la menor y manifestaba su deseo de quedar con ella fuera del horario laboral. Solicitado el móvil de la menor, el trabajador social manifiesta que cree que los WhatsApps se borraron. Preguntado sobre las medidas que adoptó el centro ante estos hechos, manifiesta que se le despidió en fecha 29 de enero de 2016. Preguntado si conoce el motivo por el que no se han puesto los hechos en conocimiento de la Dirección Territorial, manifiesta que lo desconoce. Declaración de la directora del centro. Que el día siguiente los educadores le comunicaron los comentarios. Se reunió con la menor y esta le enseñó el WhatsApp enviados por el educador, conteniendo mensajes tipos quedamos, te llevo. Preguntaba sobre si se conservan dichos mensajes, indica que lo desconoce, ya que el teléfono móvil es de la menor y ella no accede por preservación de la intimidad. El mismo día, 28 de enero, le comunica verbalmente al educador su despido. Que a principios de febrero, no sabe concretar la fecha, se reunió con la directora del centro de formación para obtener más información y conocer las manifestaciones. Preguntada por los motivos por los que no informó inmediatamente a esta dirección territorial, indica que al no haberse producido hechos de mayor relevancia, lo consideró un asunto resuelto. Segunda declaración de la directora. Al parecer el educador la recogió más de una vez en su casa y se la llevó de paseo.
sin ningún motivo o necesidad educativa y sin autorización. Dado que la menor presenta una especial tendencia hacia los hombres, y siendo conscientes todos los educadores de ello, segunda declaración de la directora del centro. Está adorable, señora. Y concluye diciendo, la profesora de la EPA, que es la que nos avisa, sin contar con nosotras, traslada esa información a Educación y esta a la Dirección Territorial. Lamentamos este hecho. Creemos que no es competencia de la profesora trasladar una información sin contrastar con la dirección del centro, puesto que esta ya había actuado y la que se suscribe les había aclarado la situación. Es decir, la actuación consistía en despedir al presunto abusador sexual, no posar els fets en coneixement de la Dirección Territorial, no posar els fets en coneixement de la Fiscalía. Declaración de los padres de la menor. Fue despedido un educador de centro de acogida porque había actuado mal con ella, prometiéndole darle drogas si accedía a sus peticiones sexuales, que le enviaba WhatsApps mediante el móvil y que se sentía acosada dado que le amenazaba con que si contaba algo respecto a sus propuestas tendría consecuencias. Esa misma situación también se había dado con otras menores al haber ingresado en el centro. El progenitor manifiesta su indignación por haberse podido producir unos hechos de estas características con una menor que precisa protección y su temor de que una situación como esta quede sin esclarecer, quede tapada y que se haya querido evitar que trascienda, dado el tiempo transcurrido desde el despido del trabajador mencionada y la comunicación de los hechos. Los señores progenitores son informados que de esta dirección territorial se informará a la Fiscalía de Menores de lo acontecido a los efectos oportunos. El expedient conclou, trasladant, obviamente, a la Fiscalía, tot això, dient, parece indudable que don Francisco, aprovechando su posición profesional de proximidad y confianza, vino manteniendo relaciones y conductas inapropiadas con menores del centro de acogida. Se traslada a la Fiscalía y a la Dirección General y inmediatamente, aplegant este informe, se solicita la inspección del centro. El presunto abusador ya estaba fuera del centro. En principio no había perill per a la chiqueta, pero se decidís demanar una inspección inmediatamente de este centro para posar-li el ull damunt. Y efectivamente, li posaren l'ull damunt, pero no porque fuera un centro religioso, sino porque els fets eren de tal gravetat que había que tener un ull damunt. El 15 de juny, 10 días después, se visita el centro por parte de la Dirección Territorial. El 14 de setembre la Fiscalía remet la denuncia al jutjat per indicis de delicte. En esa denuncia, Fiscalía diu, podrían revestir los caracteres de un delito de abusos sexuales a menores, y por tanto, formulando expresa denuncia por los hechos contra don Francisco. A Melull ya posat en este centre y ya judicialitzat el tema en el jutjat corresponent, el 30 de setembre de 2016 entra en la Dirección Territorial una queixa del menor Pedro, tots els noms que vaig a dir de menors obviamente son inventats, y el menor Pedro que manifiesta no dispone de los libros del curso, pues según dice desde el centro le han manifestado que se trata de un gasto innecesario, estando pendiente a finales de octubre valorar la prórroga de su acogimiento residencial en el centro. Se supone que durante ese periodo Sergio debía trabajar con fotocopias de los libros. Pedro tenía que trabajar con fotocopias de los libros, pero el menor manifiesta que desde el centro no se las han proporcionado y que los dos únicos libros de que dispone se los han facilitado las profesoras del instituto. El menor ha hecho conocedores del personal del centro de acogida su condición de diferencia religiosa, la cual no es respetada a la hora de la alimentación ni a la hora de cursar sus estudios en alternativa a la religión católica. Una educadora a la que identifica como Ana ha visto como en una ocasión agredió a un menor llamado Samuel, de 10 años, no pudiendo especificar la fecha exacta, pero en todo caso entre los meses junio y julio de 2016.
Una educadora a la que identifica como Pepi y que suele dar malas contestaciones a los niños. Un educador al que identifica como José y que, según el menor, inicialmente entró en el centro como voluntario para posteriormente hacerle fijo. En ocasiones se lleva a otros menores de cerveza. Otras veces le ha visto conduciendo la furgoneta del centro y el menor piensa que iba bebido. Su forma de relación con los menores suele ser agresiva e irrespetuosa, habiendo presenciado agresiones a los niños del centro. En una ocasión estuvo haciendo fotos a otro menor mientras dormía en su habitación para luego reírse de él. Según el menor, todos los días alguien del centro a las 19 horas se dirige al establecimiento Consum de la localidad a recoger cajas de comida que estaba caducado a punto de hacerlo y por este motivo la fruta que les dan tiene un aspecto lamentable. Respecto a las manifestaciones realizadas por el menor durante toda la entrevista, se ha mostrado ubicado, sereno y coherente. En alguna ocasión ha refrenado a su madre, que sí que parecía tener una actitud más beligerante respecto al centro de acogida. La actitud del menor, según la opinión de este técnico, carecía de revanchismo, manifestando lo que él ha visto u oído directamente, aportando el nombre de varios menores que pueden corroborarlo, con la finalidad de proteger a otros menores más pequeños o con menos recursos personales. El 5 de octubre, Pedro fa una altra queixa a la Dirección Territorial, esta vegada manuscrita per ell mateixa, en la que diu: el educador José hace uso de la fuerza y la violencia hacia los menores de dicho centro, así como actos totalmente despreciables. El educador pega, insulta y amenaza a los más menores del dicho centro. El menor Samuel, de 9 años, sufre las agresiones del educador, las amenazas que son totalmente innecesarias hacia su persona. El educador se dirige al menor de esta forma: si no me haces caso, te suelto un sopapo, llegando así a agarrar al menor del brazo bruscamente, empujándole y pegándole dicho sopapo. El 18 de octubre entra en la Dirección Territorial, la Dirección Territorial convoca als centres, entre ells a la direcció d'aquest centre, i els trasllada les següents normes. Garantizar una comida adecuada a les necessitats de cada menor, tant en qualitat com en quantitat. Ropa y pertenencias personales. Se había detectado que en algunos centros se limitaba la cantidad de objetos personales y de ropa que permitían tener a los menores. Atención a la diversidad religiosa, garantizando que los menores puedan ser matriculados en colegios laicos o que puedan tener una dieta alimentaria que excluya determinados alimentos prohibidos por cada religión. El derecho a comunicar con las familias biológicas. El protocolo de traslado de menores entre centros, etc. Y se traslada a los representantes de este centro estas normas. El 22 de noviembre, Javier y su madre y sa mare acudixen també a la Direcció Territorial per a formular una queixa. Comenta que hay dos educadores, José y Pepi, de los que sabe que alguna vez han duchado con agua fría como forma de castigo a los chavales pequeños. En concreto, mencionan a uno. Asimismo, aunque sin concretar, manifiesta que en concreto a Samuel le han pegado alguna vez. Refiere en cuanto a la comida que el estado de la misma no es adecuado, pues los tomates y el melón en ocasiones tienen sabor agrio, como en mal estado. Asimismo, cuando les prestan en la mesa los flanes, les presentan en la mesa los flanes y los yogures, estos están abiertos, sin precintos, interpretando que lo hacen para que los chavales no vean las fechas de caducidad. Asimismo, comenta ciertas actitudes de burla por parte del educador José hacia otros menores, provocadoras, denostando a los menores y con comentarios sexistas inadecuados. Relata que alguna vez algunos menores han sido castigados sin comer por llegar tarde al centro. Del educador José comenta que trata a las chicas como inferiores, que un día que estaba con él olía alcohol y que otras veces se llevó a otro menor a tomar cervezas. Que teniendo pendiente una cita con el oculista, cuando llegó la cita no le llevaron a la visita médica. Que la ropa que muchos menores traen de su casa desde el centro se la quitan y la repartían entre el resto de menores. Ratifica que por las tardes iban al establecimiento supermercado de la localidad para recoger comida caducada o a punto de caducar. Que relativo a las actividades extraescolares, los menores que se encuentran en el centro de acogida no realizan ninguna actividad fuera del mismo. El 5 de gener entra en la Dirección Territorial un informe técnico sobre irregularidades del personal. En concret diu: en cuanto a situación de trabajador José, el Sono, que en los listados mensuales que aportan del mencionado centro aparece como monitor,
Según el tercer convenio colectivo para empresas de atención especializada en el ámbito de la familia, la infancia y la juventud en la Comunidad Valenciana, el contrato de monitor de ocio y tiempo libre se equipara al de cuidador de grupo C, pero ello no exime a la persona que desempeñe dichas funciones que posea la titulación de bachiller o de formación profesional de segundo grado, no siendo este el caso del trabajador, de quien aportan titulación de graduado escolar y el certificado de un curso de monitor de centro de vacaciones. Y está fent treball de educador social. Este es un problema. Quan no se contracta la gent en la titulació correcta. Este és un problema de la privatització del sistema on la gent entra, no per mèrit, capacitat i igualtat, sinó que entra perquè és amic de Déu sap qui. El 20 de enero de 2017, la directora general d'Infància i Adolescència torna a sol·licitar una inspecció que s'havia quedat parada precisament perquè la qüestió estava judicialitzada. El 30 de gener i el 20 de febrer se visita el centre per part de la inspecció, dos funcionaris de la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives. Que fan un informe. Este informe, senyora Català, que vostè volia veure. Este informe. En este informe es relaten les dutxes d'aigua freda, la mendicitat a un supermercat, es relaten el menjar caducat, es relata que les zones nobles on viuen les residents, les membres de la congregació, estan acondicionades, mentre que on viuen els xiquets estan en condicions d'inhabitabilitat. En aquest informe que fan dos funcionaris que velen per l'interès general, se ve a corroborar tot el que els xiquets havien estat dient els mesos anteriors. Este informe arriba a la Direcció General, senyora Català, el 18 d'abril, perquè vostè entendrà que les visites se fan en un moment i l'informe se firma en un altre moment, en concret el 4 d'abril, i aplega a la Direcció General el 18 d'abril. I el 9 de maig els xiquets estan fora del centre. Tres setmanes, senyora Català, tres setmanes, gestió i eficàcia, perquè teníem un document firmat per funcionaris que venia a corroborar el que durant mesos havíem estat en l'ull damunt. Jo li pregunto, senyora Català, vostè què haguera fet? Vostè què haguera fet amb tot això? Un centre que té a un educador possiblement abusador sexual de menors, que no ho denuncien a la Fiscalia ni ho posen en coneixement de la Conselleria, que li donen a triar entre despido o denúncia i el despedixen, que ens enterem perquè una professora de l'EPA li salta l'alarma i ens ho comuniquen. Que tapen la història, vostè parlava de tapar la història, tapen la història i quan va la directora a declarar diu que la professora de l'EPA no tenia que haver hecho esto sin nuestro consentimiento. Quina direcció té ixe centre? Quina seguretat tenen ixos xiquets i xiquetes? Senyora Català, els nostres fills, els seus fills. Saben vostès que esta era l'ensalada que se troben els inspectors? Això és el que se troben els inspectors el dia que van. Vostè se menjaria això? Jo tampoc. Però en cap cas li ho donaria als meus fills, senyora Català. I este és el dia que van els inspectors. Imagínense els dies que no n'hi ha inspecció. El 11 d'abril se trasllada a la congregació, a la direcció del centre, el requeriment per 23 incompliments. El volia veure, ahir el té. El 2 de maig, que aplega el 5 de maig a la conselleria, el centre contesta: no és veritat que no tingueren la documentació, elles han contestat. Ara no han contestat res al maltracte. El 8 de maig se reuneix la direcció general amb la direcció del centre i se li comunica els trasllats dels xiquets. I el 9 de maig se trasllada als xiquets. El 12 de maig se presenta en Fiscalia la denúncia. Senyora Català, la volia veure, així la té. 12 de maig entra en Fiscalia, 16 de maig, aquí la té. No està en la Fiscalia de València,
está en la Fiscalía de Castelló. Pues que, com que s'havia publicat i vostès seguien molt per la premsa que no hi havia constància d'esta denúncia en la Fiscalia de València, pues clar que no, perquè Segorbe pertany a Castelló i entonces està en la Fiscalia de Castelló. Està, volia voler-ho, ahí ho té, ahí ho té. I clar que li donaré còpia, eh? No tinc ninguna dubte. I finalment, mire, hi ha una... tota una campanya que s'ha muntat, no? De xiquets i xiquetes que se n'anaren plorant, etc. Vaig a llegir-los el que diuen els xiquets i xiquetes ara. El miércoles 17 de mayo, en el contexto de la visita al centro de acogida Plana Baixa, con objeto de realizar la revisión semestral de los niños atendidos y enmarcada en los contactos habituales, se mantienen los niños y las niñas, se mantienen entrevistas. Entre las adolescentes entrevistadas individualmente se habló con Teresa y con Raquel, por ejemplo. Ambas menores son del grupo de adolescentes que fueron trasladadas el pasado 9 de mayo del centro de acogido colegio La Resurrección de Segorbe. Ambas manifestaron de inmediato su satisfacción por el cambio de centro. Al ser preguntadas por los motivos o circunstancias que les habían agradado del cambio, sus contestaciones fueron: Teresa, aquí es una pasada. Lo que más he notado es el cambio en la comida. El primer día, cuando bajé a desayunar, parecía que estaba en una cafetería. Había crispies, galletas y magdalenas. En Segorbe nos daban 3 galletas y ya está. Raquel, se le preguntó en concreto por 3 diferencias entre ambos centros y su respuesta fue: primero, la comida, que aquí hay más y está mucho más buena. Lo segundo, que aquí puedes hablar con la directora cuando quieras. Y lo tercero, la ropa. Allí me compraban un conjunto y aquí me han comprado 3. Son chiquetes adolescentes, ¿eh? Són xiquetes adolescents que el primer que diuen és el menjar. Pensen vostès en qualsevol dels seus fills, si li digueren alguna carència probablement parlaria d'alguna qüestió tecnològica. Tots els xiquets el primer que nomenen és el menjar. Altres xiquets, muy alucinados por el cambio. Han comentado el cambio en la comida. Primera qüestió sempre. És mucho más variada. Allí nos daban paella triturada. Trituraban las sobras y de merienda nocilla sobrasada siempre. En las comidas a los pequeños a partir de 12 años, incluso a Pepe, que tiene 13, les obligaban a ponerse pechito para no mancharse. A un chique de 13 años. Eso es denigrante. Les encanta la diferencia de actividades que hacen en el centro actual. Respecto a los educadores de Segorbe, todos los menores han coincidido en señalar expresamente quejas respecto a un educador de Segorbe llamado José. Siempre estaba enfadado, como huraño, no había forma de acertarle. No les dejaban llevar abrigo por la casa, pero ellos tenían mucho frío. Se quejaban, pero no les dejaban ponerse los anoraks. Se les ha planteado elegir una opción. Todos quieren volver a su casa. Logic. La segunda opción, quedarse en Plana Alta. Y no quieren volver a Segorbe. Todos están muy contentos con el cambio. Aquí le gusta estar, está muy contento. La comida de este centro me encanta. Veuen que siempre la primera cuestión que es nomena es el menjar. En el centro de Segorbe les hacían hacer muchos deberes de clase y tenían mucho trabajo, incluso aunque el cole no les pusiera deberes. No hi havia extraescolars, sentaets a escriure, com en els anys 40. Tenían todas las tardes mucho tiempo de repaso. Ha expresado textualmente que no le gusta nada el centro de Segorbe, porque hay educadores que le castigaban. También ha comentado de Segorbe que no salían a pasear. Prácticamente estaban todo el día dentro del centro. La comida tampoco le gustaba en Segorbe. La leche que tomaban en el desayuno tenía grumos. Comenta que era preparada por la hermana por las noches y por tanto ella no quería tomarla y la tiraba. Argumenta situaciones de la vida cotidiana, como que no les compraban tampones ni compresas, que les daban unas compresas muy gruesas, como de cartón, tampoco les facilitaban desodorante ni agua de colonia, ni la pasta de dientes, eran botes pequeños y no tenían suficiente. La menor manifiesta que durante los meses ha estado sin tener visitas con sus hermanos, los cuales se encuentran en acogimiento con familia educadora. Que preguntado el motivo por el que no disponía de esas visitas con ellos, nunca se le daba una respuesta.
El contacte amb la família biològica és un dret dels xiquets. I per acabar, durante la entrevista comenta que en estos meses ella y otros compañeros se olían que iba a pasar algo. En ese momento hace un gesto tocándose la nariz. Tras preguntarle el motivo de esa sospecha, comenta que cuando veían a las monjas y trabajadoras del centro comprando en supermercados de la localidad un montón de productos que de forma habitual no se disponía en el centro, al día siguiente venían personas por el centro haciendo preguntas, refiriéndose a inspección. Manifiesta que todas las tardes desde el centro se iba a recoger comida a un supermercado y que les tocaba a los menores ayudar a guardarlas en las despensas. Esta es la cronología de Segorbe, señorías. Vostès m'han acusat de mentir. Vostès m'han acusat de prejuís religiosos. Esta es la cronología de Segorbe. El divendres n'hi ha una manifestació silenciosa per Segorbe. Ja ho crec que pot ser silenciosa. No sé si vostès aniran, però que siga silenciosa, perquè tenen molt que callar. No, no és ninguna amenaça. Si vostè, després de lo que jo he relatat així, ixa és l'única actitud que és capaç de tindre en este hemicicle, a mi me pareix que hauria de revisar. Han demostrat una cosa. A vostès els xiquets i xiquetes no els han importat mai. A vostès els ha importat fer d'això una contienda partidista. Vostès han pensat, així li podem arrear a l'altra. Pues mire, no. Pues mire, en este tema no. I jo me pregunte, vostès per què s'han col·locat al costat dels presumptes maltractadors i no al costat dels vulnerables xiquets? Vostès, per què se col·loquen? Vostès, per què se col·loquen al costat de la direcció del centre que tapa un abús sexual, que a més fa tot el possible perquè no se sàpiga, en comptes de posar-se en la xiqueta abusada? De veritat, tant els pot la sigla? En això teníem que fer tots pinya. En això... Per favor, senyories. Senyories. Señorías, demane silenci y respecte a l'orador. Señorías, demane silenci a l'oradora que està a l'ús de la paraula. Continue vostè, vicepresident. Sí, són moltes barbaritats, sí, senyora Bonitz. I el problema és que l'abús a menors o el maltracte a menors és una qüestió molt invisibilitzada en la nostra societat, sap vostè. I aleshores, fer d'això el que estan fent vostès ara és una irresponsabilitat molt gran, sap? Jo sí que tinc un objectiu i aquestes coses afloren, aquestes coses no passen, que els xiquets tinguin via de defensa, que els xiquets tinguin veu, perquè aquestes coses moltes voltes queden tapades, sí senyora, moltes voltes. I té molta més incidència del que ens pensem, no en el sistema de protecció de menors només, en la vida quotidiana. La vida quotidiana, l'abús a menors, és algo molt més habitual del que les xifres estan mostrant. Igual que fa 20 anys ho era la violència de gènere. Gràcies que els xiquets encara no hem aplegat a tindre una notorietat i una visibilitat i una condemna com en la violència de gènere. Perquè aquesta societat, i ho he dit al principi, preferís pensar que aquestes coses no passen, perquè a tots ens encollís el cor, o crec jo que a tots ens encollís el cor, i ningú ens agrada saber o pensar que aquestes coses passen en la nostra societat. En tot cas, miren, gestió per gestió, vostè m'ha preguntat què ha fet, jo li ho he contestat. Centre del Carmen, informe que recomana no seguir el contracte 12 de juliol en novembre del 16, tots els xiquets traslladats. Monte Olivete, quan apleguem n'hi ha 80 xiquets, ara n'hi ha 38. I el 30 de juny se traslladarà la resta. Vostè m'ha preguntat què havia fet jo en l'informe que ens arriba en gener del 17, que vostè qüestiona. I si informes d'abril del 16, vostè qüestiona que no aplegarà abans. Posem que per cas que vostè tinguera raó, que haguera plegat en abril del 16. Li ho concedisc.
En dos años los chiquets trasladados. ¿Sabe usted que el informe de Fiscalía de 2008, cuando el centro de Montolivete tenía 98 chiquets y chiquetes, demandaba desmasificar? ¿Sabe usted qué feu el Partido Popular? Aplegar a 120 chiquets y chiquetes. Y había 98, es diuen que desmasifiquen y apleguen a 120. Del 2008, señora Catalá, del 2008. Del 2011, trasladen los chiquets, le digo el Ministerio Fiscal. ¿Qué van a hacer ustedes? Res, res. Nosotros se nos aplega un informe del Ministerio en gener del 2017, cuando ya está decidido que los chiquets van a trasladarse. Y en qualsevol cas, si fuera de abril del 17, en un año, en fet lo que vostès no han fet en 7. En un año farem lo que vostès no han fet en 7. Vostès y nosaltres. En febrero de 2017 se nos informa que n'hi ha una posible corrupció de menors al voltant del centre de Montolivete, que es lo que hay en prensa, y lo que yo parle en el director de la Agencia Valenciana de Seguretat, se reforza la vigilancia del centre. El 5 de abril es detingut el presunto corruptor. En un mes y mig, señora Catalá, ¿sabe usted, según la información policial, desde cuándo rondaba este individuo por el centro? Desde 2005. En un mes y mig detingut, señora Catalá, porque reforzaremos la vigilancia. Segorbe, informe 18 de abril, 9 de maig, els xiquets traslladats. ¿Qué feren vostès? ¿Qué feren vostès? A més següents. 23 de octubre de 2014. Diu: José le estiraba fuertemente de las orejas hasta hacerle daño, así como le encerraba solo en un cuarto oscuro. Por parte de la que suscribe se constata la existencia de un educador que responde a ese nombre en la relación de trabajadores de dicho centro. Se significa que el menor tiene en la actualidad un acusado miedo a la oscuridad, que podría tener su origen en la situación descrita anteriormente. 23 de octubre de 2014. ¿Qué feren vostès? ¿Vol que li ho diga? Res. Absolutamente res. 17 del 4 del 2010. Una señora acudís a la comisaría que los menores que tienen el centro, de cuatro menores en el centro, que están nerviosos cuando les toca regresar al centro y no quieren volver al mismo. Que la docente ante ese comportamiento interroga a sus hijos, los cuales le cuesta explicarse, pero le manifiestan que un monitor del citado centro, el cual llama Francisco, les amenaza, les grita y en alguna ocasión les ha pegado. Que también en alguna ocasión se lleva a los niños a su domicilio particular y los deja encerrados en una habitación, mientras que él está por el resto de las dependencias de la casa, no sabiendo precisar lo que hace. Que lo dejó encerrado con llave en el coche junto a otra niña mientras él subía a su domicilio. ¿Qué hacer en usted, señora Catalá? Obligar a retirar la denuncia a esta señora. Que desea retirar la denuncia que formuló porque no quiere tener más problemas con este señor, puesto que sus hijos ahora están más tranquilos y piensa que continuar con el procedimiento solo podría hacerles más daño y perjudicarles, cuando ya estaban en una presente. ¿Qué feren vostès amb esta denuncia del 2010? No feren res. ¿Sabe usted por qué? Porque ustedes tenían como cap de secció de menors, posada per vostès en una comissió de servei, a la senyora, diguem, Regina del Peral, que era membre de la congregació i que era la que feia les inspeccions del seu propi centre. Vostès posaren a controlar els que tenien que haver sigut controlats.
Això és el que farem vostès, senyora Català. Per tant, si jo algun dia tinc que dimitir, des de luego, senyora Català, no serà per això. Ara, vostè estava en un govern que va tolerar tot això. Pregunte-li a la seva companya de govern que duien benestar social, o als seus companys de govern que duien benestar social, per què no feren res. Pregunten-los per què, davant de situacions d'abusos sexuals, de maltracte, etc., no feren absolutament res. Pregunten-los per què van deixar a la seva sort els nostres xiquets i xiquetes, els seus xiquets i xiquetes. Moltes gràcies, vicepresidenta. Vicepresidenta, per esta al·lusió, després vostè tindrà temps de rèplica, però per esta al·lusió té vostè la paraula. Gràcies, senyor president. Primer, que entenc que se fa un ús il·legítim del reglament quan vostè ha corregit una inexactitud d'una roda de premsa i no del que s'ha parlat així. El reglament és per a corregir inexactituds que s'han parlat així. I en la roda de premsa vaig dir exactament el mateix. I és que vostès s'enteren dels incidents en Monteolivete del 13 de setembre per mi, no per la premsa, dels incidents en Monteolivete el 13 de setembre, de res més. Jo vaig acotar exactament el que li vaig dir. I això li vaig dir a vostè i a tots els portaveus dels grups, i l'endemà vaig dir en la premsa, i a més els vaig dir, no vull que s'entereu per la premsa. I això és així, com ho vaig dir en la roda de premsa i com ho he dit així. Així és que no me torni a vostè a dir que jo mentisc, perquè així vostès estan intentant tapar, que han clavat la pota, sí? I no saben on clavar-se. Moltes gràcies. Gràcies, senyor president. Senyor García, li agraeix que la referència bíblica a la humilitat la buscaré. En tot cas, jo ja li he explicat tot el que vostè m'ha preguntat, li ho he explicat en la primera intervenció. I per què Penyeta Roja se traslladen ara els xiquets? Pues se traslladen els xiquets perquè estan les famílies ja formades per a poder passar a família, ni més ni menys, i és que tot tenia un procés i per això se poden traslladar ara els xiquets. De totes maneres, seguirem treballant en els temes de prevenció, etc., perquè jo sé que vostè fa una oposició leal i a més sé que té un sentiment humà en aquestes coses. Gràcies també a la senyora Mínguez per haver mostrat humanitat en aquesta qüestió. Sincerament, vostès no deixen mai de sorprendre'm. La veritat és que això està bé, perquè així una no se fa major, perquè si és capaç de sorprendre's. Perquè realment vostès de veres segueixen mantenint, després de tot aquest relat, d'aquest relat que l'han provocat vostès, dient que així s'estava mentint, dient que se traslladaven els xiquets perquè era una congregació religiosa a la que li tenien mania, de veres que encara mantenen així aquesta actitud, en comptes de fer el que fan els grups normals, que és dir, anem a fer pinya, anem a veure si posem en la visibilitat la qüestió de la vulnerabilitat dels menors, des que el que se tracta, perquè vostè ha reaccionat, com jo he dit al principi, tots reaccionem des de la negació davant d'una qüestió així. Però vostès, a més, han reaccionat agressivament, com normalment és habitual, i com, a més, ho han fet durant aquests dies per xarxes socials. Jo m'ha tingut que llegir que per el senyor Barrachina, que ha sigut molt actiu aquests dies, el delito del colegio es que es religioso y el nacionalismo acaba con lo que tenga que ver con la iglesia, castellano o tradiciones españolas. Això ho ha escrit el senyor Barrachina. ¿Qué más ha escrito el señor Barrachina? Si hubieses visitado un solo minuto el colegio de Segorbe, que has cerrado, como hemos hecho los demás, no habrías cometido esta injusticia. ¿Qué más ha dicho? Ha perdido los papeles con sus mentiras. ¿Y de Montolivete ya le iba a explicar? Absolutamente. Pero si lo de corrupción de menores le iba a decir yo, ¿así? Así, así, en la trona, pero vostès no escolten. Si és que, jo el que li he dit és que els desconxats de l'ànima són pitjors que els desconxats d'enterra. I que Montelivete se reforça la vigilància policial, ja n'hi ha una persona detinguda, però quan se decideix definitivament el trasllat urgent és perquè la ubicació no és correcta. Perquè una colxa se pot canviar.
una escletxa en l'ànima se queda per a tota la vida. Però vaig a lo que anava. Ha perdido los papeles, con sus mentiras ya ha quedado claro que no sabe gestionar. Este es el mantra que vostès repetixen. Recomendable artículo, el supremo interés, este es de vostè, senyora Català, el supremo interés de sí misma i de sostentosa incapacitat. Vostès m'han dit tot això, vostès han sentit tot el relat, tenen tots els papers, i en sèrio que segueixen intentant tapar el què? El què volen tapar ja? Qui té que demanar perdó? Per què, en comptes de posar-se en els xiquets, s'han posat en el presumpte agressor? Per què? Esta és una pregunta que jo m'he fet des del principi. Per què s'han posat en el presumpte abusador? Señorías, demane silencio. Yo les ho diré. Señorías. No está usted en uso de la palabra. Mire, es que no es una cuestión de insultar. Cuando hay un abus, señorías, o se está en la víctima silencio. O se está en el agresor. No cabe entre medio. Silencio, señorías. Sin vergüenza me está diciendo usted. Bé, doncs mire, jo crec que ja tinc una teoria de per què vostès s'han situat on s'han situat. És possible que el senyor Barrachina estigui tan actiu perquè va ser company de corporació en l'Ajuntament de Segorbe del senyor Francisco, presumpto agressor sexual? És possible que la raó siga que compartien també grup municipal? Moltes gràcies, vicepresidenta.